Adolfo Suárez desembarca y forma UCD, que era en realidad una coalición inicialmente en las primeras elecciones del 77, Unión de Centro Democrático. En Valencia había el Partido Popular Regional Valenciano Autonomista, estaba el Partido Demócrata Liberal del País Valenciano, que tenía en esos momentos Joaquín Muñoz Peirats como líder, Paco Burguera como secretario general, y estaba Monsonís en Castellón. Contaré l'anècdota d'Atart de com es fan les llistes. Atart en aquest moment no parla de catalanisme ni de res, és més. A mi em crida un dia y em diu, bueno, Paco, vamos a ver, entre tú y yo vamos a arreglar la lista de la UCD por Valencia. Y yo, ja, bueno, a ver qué dius. Diu, mira, yo he pensado lo siguiente, yo iría primero. Digo, hombre, millor, qui millor que tú, porque tenías que decirle tu experiencia y tal, eso. Diu, y tú segundo, porque así me cubres el ala valencianista que yo no tengo. En l'any 77 n'hi havia 20.000 militants del partit en el País Valencià. No sé si això pot donar-vos una idea. Eren no militants d'ara dels que cotitzen una vegada per any i per el banc. No, era una militància activa. Sí va haver una, diguem-ne, ascensió del que era la part més nacionalista o més sensiblement valencianista dins del Partit Comunista del País Valencià. I això va provocar tensions molt, molt fortes que finalment acabaren resolvent-se en contra dels més nacionalistes, inclús en expulsions o en abandons, simplement. El personal no m'entén quan jo dic que és això dels grups d'acció i reflexió. En canvi, quan dic, som lo que serem, un partit polític valencianista, això m'entenen en seguida. D'això és el que va provocar el que un dia diguem, bueno, doncs fins des d'ara ja som el PSPD. Entenien que un bon socialista tenia que plantejar-se el tema de la identitat valenciana com un element important de la seva pràctica política i de la seva visió del món. Arribem a portes de les eleccions sense Vicent Ventura, amb un altre líder que en aquell moment havia deixat el País Valencià, des del punt de vista polític, no des del punt de vista professional, que és Ernest Lluch, i ens quedem en altres persones liderades per Alfons Cucó. El PSPB va tindre, primer va cindir un mes abans el Garcés i de més, que va ser tràgic. Un sector en què jo estic, que defensem la coalició electoral amb el PSP. Para construir una sociedad más justa y más libre. Te necesitamos. El Partido Socialista Popular te necessita. Que el PSOE era el partit de futur en Espanya, i en aquest sentit no solament jo, sinó els meus amics entrarem en el PSOE també com l'opció de futur per aquest país. Jo en la presó i en les comissaries sempre he estat en gent del PC i mai he trobat a gent del PSOE. El PSOE valencià de l'època, l'Estatut d'Autonomia era xino per a ells. No volien ni sentir ni parlar. La gent estava en la mania que per ser d'oposició tenies que ser d'esquerra, te trobaves a molta gent que en la seva casa eren més carques que la punyeta, però ells eren d'esquerra. Hi havia un cert anticlericalisme com a conseqüent que estava vinculat un poc a l'antifranquisme. Declarar-se demòcrata cristià pues no era lo més apropiat. Debo deciros que importantes como son las personas, a la hora de determinar vuestro voto, no hay duda alguna de que en este momento no se trata de acciones personales. Pues ganó el Partido Socialista, las izquierdas en general, porque la suma del Partido Socialista más el Partido Comunista era mayor que la suma de la UCD más Alianza Popular, que en Valencia sacó 1. Lo que va fer que el Partit Socialista tragués els vots que va traure
pues van ser naturalment pues, la memòria històrica de que eixes eren les sigles que representaven d'alguna forma la llibertat. Sincerament, crec que moltes de les persones que havíem estat lluitant durant la dictadura i que havíem estat en posicions més o menys radicals que diuen ara, pues no ens explicarem aquest triomfe tan espectacular que va tindre el Partit Socialista. Durant 40 anys, al nostre poble li havien explicat que tot el que havia passat en Espanya era culpa dels comunistes. D'una banda hi ha una certa desil·lusió, ¿no? Este es el pago que tenemos por tantos años de sacrificio, de lucha, con un precio tan alto que hemos pagado, de cárceles, de torturas, de tal. Eso, però bueno, la democràcia és la democràcia. Els dos partits que en aquell moment més representaven el que hauria pogut ser una estructura política valenciana eren el PSPB per centre-esquerra i la Unió Democràtica del País Valencià per el centre-dreta. El ben cert és que això, per a aquells que se reclamaven bàsicament de l'herència fusteriana en aquell moment, com era el PSPB per exemple, doncs crec recordar que va treure al voltant del 2% dels vots. Però el país, el poble, la ciutadania, havia passat segles, no anys, segles, amb un procés de desvalencianització mental. I no havien miracles històrics que això ho poguera arreglar. La reacció de l'anticatalanisme i de la dreta, anem a dir-ho, perquè fou violentíssima en la mida que se'ls havia escapat. És a dir, que en la primera consulta democràtica d'aquest país, l'esquerra guanyava clarament en totes les circumscripcions. Per guanyar la llibertat, ai, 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 per guanyar la llibertat, quants germans hem de caure. Miquel Grau ja no està ací, soledat de l'any, ai, ai. Miquel Grau ja no està ací, quan avui tots l'esperaven. El plenario fue bastante itinerante, nos reuníamos en muchos sitios, había que hacer una labor pedagógica de lo que era la autonomía. El plenari, un desastre. El partit, desconcertat. El fet ho demostra, el plenari tenia que redactar l'estatut i no ho va fer. Simplemente això. Se quería de verdad que hubiera una amnistía política, era la libertad, la amnistía en Cataluña, en el País Vasco y también en Galicia. Había un tercer elemento, el Estatuto de Autonomía. En el resto de España, yo no digo que no existiera esa petición, pero existía a un nivel mucho más bajo. Però el 9 d'octubre, de sobte, descobrim que hi ha una consciència com a mínim prepolítica entre els valencians clara. És la primera vegada en què una reivindicació identitària era assumida per un col·lectiu amplíssim. Com se demostra que mig milió de persones baixaran al carrer, sense precedents. El País Valencià va ser en aquells moments una de les societats més reivindicatives i que més fàcilment se va mobilitzar al voltant d'una aspiració de caràcter nacional, de caràcter identitari. Vam ser tots al jorn de la tardor. La nostra por, els germans en el front, la por, la